Solidaritat Catalana per la Independència ha aprovat gairebé per unanimitat tornar a presentar al Parlament una llei de transició cap a la independència de Catalunya. La campanya, que té per eslògan Sabem com fer-ho, vol instar Convergència, Unió, Iniciativa i Esquerra a negociar un acord nacional per iniciar el full de ruta de l'autodeterminació quan fracassi, diuen, el pacte fiscal. A l'Assemblea Nacional de la Coalició hi han participat líders independentistes del País Basc, Escòcia i Sardenya, així com un miler de persones entre militants i simpatitzants.